internes a la cita que tinc ara la meva vejiga i a el que porta dins. Si és que la treuen, ja, la veritat és que quan vas a que et diguin ja que tinguis que és el que et faràs en la vesícula, una mica collonit. Ara m'ha passat que estic en bones mans. Radioles, enfermeres, analítiques, etc.